Hola, sóc Pilar Garriga, autora d'Un estiu al Delta. En aquesta ocasió, la Mont i el Martí, que són els dos protagonistes, viuran un estiu al Delta de l'Ebre. Allà coneixeran la gent del Delta, els milers d'ocells, els peixos, la varietat que n'hi ha molts, la vegetació. Coneixeran de primera mà els problemes que té el Delta, sobretot després de Glòria, però també viuran doncs, les postes de sol, també viuran les colors del Delta i també doncs, bé, els grans arrossars que hi ha al Delta. Espero que us agradi aquest llibre, Un estiu al Delta.